Hola, molt bona nit. Estudi 1 de Ràdio Televisió Valenciana a Burxassot. Són les 11:44 pràcticament de la nit. Estem, per tant, en rigorós directe. El fracàs de la conferència de presidents, la independència de Catalunya, el suïcidi a càmera lenta d'Aminatou Haidar, la cara trencada de Berlusconi i moltes més coses. Un plató, 6 periodistes, 12 ciutadans i vostè. Comença el nou programa d'actualitat de Canal 9, dbt.es. S'apunta? Hola, molt bona nit. Si vostè s'ha deixat les pel·lícules, els hospitals i altres ofertes que li proposa a aquestes hores la tele i ha elegit la nostra opció, abans de res, moltíssimes gràcies. Avui s'estrena dbt.es, un programa a debat on no pensem escapar-nos de cap qüestió d'interès i on volem radiografiar sense complexos l'actualitat del nostre país. Avui volem saber, per exemple, qui és el responsable del fracàs de la conferència de presidents d'ahir. Preguntarem si serveixen d'alguna cosa aquestes cites més enllà de donar-nos